Hola, bon dia, alumnes de l'Escola d'Arts d'allà de Barcelona, alumnes de batxillerat de l'Escola d'Arts. Estem amb una nova emissió de les classes a Marta Serse dedicades a aquestes sessions a la cultura del Renaixement, amb aquesta unitat 7 que es titula Renaixement i Revolució Científica. I avui, que és la segona sessió, tractarem de l'humanisme, d'aquest moviment cultural, vol dir filosòfic, literari, artístic, tan característic del Renaixement que es coneix com humanisme. I l'humanisme, bàsicament, té una idea, i és la de tornar al món antic, tornar a l'antiguitat. L'antiguitat s'estableix com a model, l'antiguitat de Roma i de Grècia, s'estableix com a model, com un moment especialment brillant, únicament brillant de la cultura humana, com un moment que va ser un màxim, un moment d'esplendor, i que després va seguir, aquest moment d'esplendor va seguir a una època de decadència que va ser l'edat mitjana, i ara començarà a parlar-se de l'edat mitjana. Evidentment, les persones que vivien a l'edat mitjana no es consideraven medievals, no es consideraven que estiguessin enmig de, que és el que significa l'expressió edat mitjana. Ningú es considera que viu entre dues èpoques. Van ser els renaixentistes els que van començar a descriure tot aquest període de més de 10 segles que coneixem encara com a edat mitjana. I ells mateixos es van considerar els que retornaven, i d'aquí el nom Renaixement, els que retornaven a l'antiguitat, els que retornaven a aquest model magnífic de cultura que va triomfar a Grècia i a Roma. Doncs anem a parlar de l'humanisme i anem a parlar, per començar, de l'iniciador de l'humanisme, del primer autor on els ideals de l'humanisme estaven ja prou clars. Aquest primer autor és Francesco Petrarca, aquest poeta florentí, on podem ja veure tots els elements característics de l'humanisme. Aquest poeta florentí, per tant, podríem dir que Florència, aquí tenim una panoràmica d'aquesta bellíssima ciutat de Florència, en el nord d'Itàlia. Florència és el bressol de l'humanisme i també el bressol del Renaixement en general. Aquí tenim aquesta imatge del Palazzo Vecchio, a l'esquerra, la seu del poder polític de Florència, i a la dreta la magnífica catedral de Santa Maria del Fiore, amb aquesta cúpula especialment interessant des del punt de vista de la construcció arquitectònica, aquesta cúpula de Brunelleschi. És una bellíssima ciutat que va ser el nucli on es va iniciar el període del Renaixement i on es va iniciar l'humanisme. Així que, com estic dient, el Trecento són els anys 1300, al segle XIV, al Trecento ja tenim alguns autors, especialment el poeta que tenim aquí representat, Francesco Petrarca, on és fàcil ja identificar els trets característics del nou moment cultural que representarà el Renaixement i l'humanisme. Petrarca, podríem dir, és l'últim dels autors de l'edat mitjana, o bé, també podríem dir, és el primer dels autors de l'edat moderna. I juntament el nom de Petrarca, que el situa a un altre poeta també florentí, que és Dante Alighieri, també un autor del Trecento. Compte que el Trecento són aquests anys 1300, és la manera en què s'estableix la cronologia en la cultura italiana, i els anys 1300, al Trecento, són el segle XIV. Això embolica una mica, simplement es tracta de tenir una mica de cura al moment de fer servir la terminologia. El Trecento, els anys 1300, al segle XIV, hem de situar en aquesta època a Francesco Petrarca i a Dante Alighieri a la ciutat italiana, a la ciutat del nord d'Itàlia, de Florència, i en aquests autors i en aquesta ciutat localitzem l'inici del Renaixement i l'inici de l'humanisme. L'humanisme va començar, i el Renaixement va començar, amb aquest ideal de retornar als clàssics,
aquesta voluntat de retornar als autors clàssics. L'humanisme, per tant, aquí tenim una imatge de Dante Alighieri, l'humanisme, el nom d'humanisme ve de l'aparició dintre del món de les universitats. Recordeu que les universitats són un invent de l'edat mitjana, la incorporació en els plans d'estudi universitaris d'unes noves assignatures que són els Studia Humanitatis. Els Studia Humanitatis són assignatures dedicades a l'anàlisi, a la traducció, a la lectura, a la interpretació dels autors literaris clàssics. I juntament amb aquest retorn als clàssics hi ha un retorn a unes disciplines que dintre de l'esquema mental de l'edat mitjana havien quedat considerablement en segon terme. Aquestes disciplines humanistes com la gramàtica, la retòrica, la investigació moral. Els humanistes són els professors universitaris que s'hi dediquen a aquests Studia Humanitatis. Els Studia Humanitatis és, per tant, un fenomen universitari, una modificació dintre del pla d'estudis de les universitats, d'aquestes institucions de l'edat mitjana, i aquestes modificacions representen la incorporació de la investigació sobre la cultura clàssica, sobre els autors literaris clàssics i sobre aspectes més aviat literaris i gramaticals en l'estudi dels clàssics. Això és el que va començar sent l'humanisme. El retorn als clàssics hem dit que s'inicia a la ciutat de Florència sota el govern d'una família importantíssima dintre de la història de la ciutat, que és la família dels Mèdici, i aquesta manera d'entendre la cultura, aquesta forma de donar tanta importància a l'antiguitat, comença a generalitzar-se al llarg del segle XV. Ja no és només un fenomen florentí, després de Florència va irradiant l'humanisme a la resta d'universitats del nord d'Itàlia, i en el segle XV trobem que l'humanisme s'ha convertit en una tendència predominant a totes les universitats, tots els llocs d'investigació de la cultura europea occidental. Els clàssics, llavors, no és només una qüestió de recuperar els clàssics, no és només una qüestió de modificar el pla d'estudis i introduir unes noves matèries dintre del pla d'estudis. Els clàssics es consideraven imprescindibles per conèixer el passat, molt bé, però no només per conèixer el passat, no és una qüestió simplement d'arqueologia del passat. L'estudi dels clàssics està vinculat a trobar en els clàssics el model d'una nova societat, el model d'un canvi que aquesta idea de canvi és molt general en aquest segle XV i en el segle següent, en el segle XVI. I com ha de ser aquest canvi cultural, que és conseqüència dels canvis econòmics i polítics que hem estat veient amb la sessió anterior. Aquest canvi, aquesta nova societat, aquesta nova forma d'entendre les relacions humanes, d'entendre la cultura, d'entendre el poder, aquest canvi ha d'estar inspirat en el model dels clàssics, en el model dels autors grecs i romans. Per tant, el retorn als clàssics no és simplement una qüestió de canvi dintre del pla d'estudis, sinó que és un projecte de futur, és un projecte cultural i social, polític d'un gran abast. En aquest retorn als clàssics, en primer lloc hauríem de parlar del retorn als clàssics llatins. Els humanistes, els professors universitaris dels Studia Humanitatis van redescobrir un gran nombre d'obres perdudes al llarg de l'edat mitjana, d'autors que escrivien originalment en llatí, com per exemple que tenim aquí, Ciceró, i no només es van recuperar obres d'aquest representant de l'estoïcisme romà que va ser Ciceró, sinó també es van recuperar moltes altres obres, i val la pena esmentar la recuperació del De Rerum Natura de Lucreci, d'aquesta obra que presentava en forma de poema filosòfic els ideals de l'epicureisme.
es van recuperar un gran nombre d'obres i també es va fer un esforç per netejar el llatí de l'edat mitjana, el llatí medieval. Es va fer un esforç per restablir l'ortografia, per restablir la gramàtica, l'estil, la prosòdia del llatí culte que parlaven els romans. Al llarg dels segles de l'edat mitjana, el llatí es manté com la llengua de la cultura, és la llengua de l'Església, però és un llatí cada vegada més fet malbé, més corrupte, més allunyat dels models de la cultura, de la gran cultura romana. Llavors, el Renaixement no és només una recuperació de les obres, sinó també un esforç de polir, de recuperar amb el seu estat originari aquestes obres dels autors llatins. I no només es van recuperar els autors llatins, és importantíssim l'esforç que van fer els humanistes per recuperar els autors grecs. Petrarca va ser un autor, ja ho he dit, que és considerat l'iniciador de l'humanisme, l'iniciador del Renaixement, però Petrarca no sabia llegir grec. Va aconseguir que li portessin algunes obres escrites en grec i no les va poder llegir. Es diu que abans d'anar a dormir a vegades posava les mans a sobre dels textos grecs per inspirar-se, però no sabia llegir-lo. No hi havia professors de grec. Durant tot el segle XIV no hi havia professors de grec. Va ser una coincidència històrica, va ser el fet de la caiguda de l'imperi bizantí, la caiguda de Constantinoble, recordeu aquest fet que succeeix el 1453, va ser aquest fet històric el que va ocasionar una diàspora dels erudits bizantins. Aquests autors que tenien com a llengua original el grec, que parlaven perfectament el grec perquè era la seva llengua i escrivien en grec. Quan l'imperi otomà va conquerir Constantinoble i la va convertir en Istanbul, les persones que allà vivien van fugir, van exiliar-se i moltes d'elles van anar a parar al territori geogràficament més proper, que era la península italiana. I van arribar aquests professors, aquests erudits que sabien grec i els van fitxar a les universitats i de sobte va començar a haver classes de grec dintre del món universitari. I això vol dir que es podia tornar a llegir grec, allò que Petrarca no havia pogut fer. I es van recuperar un gran nombre d'obres gregues que al llarg de tota l'edat mitjana ningú havia llegit, ningú havia pogut llegir perquè ningú sabia llegir grec a l'edat mitjana del món europeu occidental. Importantíssim va ser la traducció al segle XV per part d'un autor que es diu Marcello Ficino, Ficino és l'autor que va traduir les obres de Plató, els diàlegs de Plató, els va traduir del grec al llatí. I llavors, el grec, ara hi havia gent que llegia grec, però continuava sent una minoria dintre del món de la cultura, dintre del món dels erudits. I Marsilio Ficino, m'he equivocat abans en el nom, Marsilio Ficino, no Marcello, Marsilio Ficino va traduir del grec al llatí les obres de Plató, els diàlegs de Plató, i llavors això va representar que molta més gent, perquè el llatí continuava sent la llengua de la cultura dintre de les universitats, molta més gent va poder llegir a Plató de primera mà. Un fet importantíssim que està a la base dels canvis que es produiran al llarg del segle XV i en el segle XVI, i no només en el territori filosòfic, sinó també en el territori científic, com veurem a la propera sessió. Ara, no hauríem de pensar que l'humanisme és simplement un retorn als clàssics. L'humanisme és també, aquests professors d'Studia Humanitatis, és també l'humanisme l'afirmació de que allò més important, allò sobre el que cal reflexionar, allò amb el qual, aquella cosa amb la qual s'ha de vincular tot, és l'ésser humà. Per tant, l'humanisme no és només
Studia Humanitatis, retorn als clàssics, sinó l'afirmació de la centralitat d'allò humà, de l'afirmació de que la investigació, el pensament, l'art, la cultura han d'estar sempre enfocades en aquest centre que és l'ésser humà. I aquesta és la idea que articula l'Acadèmia de Belles Arts de Florència, aquesta Acadèmia de Belles Arts on es mostra l'escultura del David de Michelangelo. I aquesta és l'entrada escenogràficament molt pensada, l'aproximació al David. Hi ha totes aquestes escultures en aquest passadís. Aquestes escultures, els esclaus de Miquel Àngel, són obres que no és que estiguin inacabades, sinó que Miquel Àngel les va deixar a propòsit sense finalitzar per mostrar com la forma humana s'allibera de la pedra i al final d'aquest seguit d'escultures hi ha l'obra del David de Miquel Àngel, que és una obra tan important perquè simbolitza aquesta importància que té allò humà, aquesta importància que té l'ésser humà dintre del pensament del Renaixement. L'ésser humà, per tant, es situa en el centre de totes les reflexions. L'humanisme, com estic dient, no és només una afició a la lectura dels autors clàssics, és molt més que això. És l'afirmació de que l'ésser humà és la clau de volta de tota la cultura, de tot el pensament, de l'art i de la literatura i de l'organització social. Ja no és Déu, el Pantocràtor, el que ocupa el centre, com vam veure com a imatge que simbolitzava tot el pensament de l'edat mitjana, és l'ésser humà simbolitzat amb aquesta imatge del David de Miquel Àngel, ara és l'ésser humà el que ocupa el centre de la reflexió i el centre de la producció cultural. I això ja està present a Petrarca. A Petrarca ja trobem aquest èmfasi en els aspectes d'investigació més vinculats a l'ésser humà, amb els temes més propers a la investigació moral, a les reflexions sobre aspectes més connectats a la individualitat humana i un rebuig per part de Petrarca de tota aquella ciència aristotèlica desenvolupada al llarg dels últims segles de l'edat mitjana, de tota aquella ciència aristotèlica que ell considerava tan allunyada de la realitat de l'ésser humà. I això és més que la valoració que fa Petrarca dels pensadors clàssics, dels autors clàssics, aquesta centralitat d'allò humà, aquesta centralitat de l'ésser humà és el que ja trobem a Petrarca i per això podem dir que Petrarca és l'iniciador de l'humanisme i l'iniciador del Renaixement. I vull acabar amb aquesta imatge perquè estem acostumats a veure el David de Miquel Àngel situat a l'Acadèmia de Belles Arts, com hem vist a la diapositiva anterior, però l'obra de Miquel Àngel originàriament estava previst que estigués situada, i aquesta és una còpia, que estigués situada a la porta del Palazzo Vecchio de Florència, de la seu del poder polític florentí. I amb això, amb aquesta imatge de la porta del Palazzo Vecchio i del David de Miquel Àngel, amb això acabem aquesta sessió dedicada a l'humanisme. Ja sabeu, amics, això és tot per avui. Moltes gràcies per seguir aquestes sessions gravades disponibles a YouTube. Ens veiem aviat. A reveure. And that's all, folks.